tenia unes filtracions molt greus a tots els arcosolis de la Galeria Nord i també a l'interior. L'aigua en si mateix no és un problema, és un problema que no tenim, però no és un llena i a l'assecat, a tornar-se a mullar, quedar una peça xopa, es porta en dissolució sals. En el moment en què s'asseca, aquesta sal. No en farem de res d'anar a restaurar i a netejar aquelles pedres si no solucionem. Formen els sepulcres. Tots estan fets de peces, més o menys. La restauració de les pedres dels sepulcres abans de tornar in situ. Em salta el Chillida, que és el restaurador que s'ha perdut per aquí. És que jo vaig fora. Moltíssima gent. Farem 5 minuts que ha de ser arribar al delegat. I la línia. Una representació de la molt bé, no sé si coneixes a tothom. L'Ansònia, sí, sí, sí. Molt bé. Anirem a veure això tan espectacular. Doncs a vosaltres per sostenir tots aquests temes.